Amb música ho escoltaries potser millor. Et diré sempre la veritat. I si et parlo tan sovint de la meva quotidiana, solitària mort, i amb cruel accent carrego aquesta única síl·laba del meu petit saber, és sols perquè m'agradaria que sentissis, dintre teu, ben endins, on acaba el fred camí al teu darrer sepulcre, com humilment, silenciós, t'estimo. Veus? El suau vent a l'herba. I tu i jo, una dona i un home, i tots els mots de tan fràgil bellesa, i aquesta tarda per nosaltres potser immortal. Però no vols endevinar mai als meus ulls qui sóc jo, com sóc jo, i ara m'omples de buida, densa, sorollosa, argila de paraules, fins a fer-ne un insalvable mur. Aquest curt pas que ja del tot em separa de tu. Letizia. Vam enterrar la pobra Letizia a les 4 de la tarda. El fosser havia cobert de terra el taüt a palatades ràpides. Els ocells cantaven amagats entre els xiprers. La grupada s'atensava. El sol, arnat per la boira, feia una tímida visita a les torres molt altes i cremades de Santa Maria. Tots es guardàvem la terra remoguda on ja hi ha Letizia i ens en tornàvem fatigats, molt pàl·lids. Els carruatges brandaven a causa de l'empedrat. Passàvem per carrers estrets, llestimosos, sense glòria ni llum. Callàvem. No sé si Carola, arraulida al meu costat, amb les parpelles closes, pensava gaire en la morta. Carola era cosina de Letizia i, a més, bellíssima. Més vella, potser, que Letizia. Molt semblant, tanmateix, a la meva pobra Letizia. Letizia, ara, blanca, freda i sola, sota la terra xopa. L'asfalt era relliscós a causa de la pluja i el nostre cavall va caure. Carola Marelli obria els ulls i em va prémer amb dolcesa un braç. El cotxer baixà i es posà a blasfemar. El vell cavall negre ainava pel dolor de la caiguda i el martiri del fuet. Carola reia, excitada per l'aventura. Repreníem la marxa. Passàvem per carrers ennoblits únicament per la boira. Carola Marelli, allí, al meu costat, concreta i bonica, tan semblant a Letizia. Letizia no s'havia mort i jo encara la podia abraçar. Però tenia seny suficient per rebutjar el miratge i no em podia enganyar perquè havíem enterrat Letizia a les 4 de la tarda. Els carruatges avançaven a través de la pluja. El terme del trajecte s'apropava. Arribàvem. Baixàvem dels cotxes. Era ja tard. Potser a les 7 del vespre. La tenebra regnava al carrer. Dintre, l'electricitat malaltejava i a la fi traspassà. La fosca, densa, roja i maleïda penetrava aleshores com un pop per les finestres i palpava àvida i orba tots els racons. La pluja, a la teulada, ballava una dansa de ritme africà.
Parava un moment per prendre l'è i recomençava tot seguit amb una vigoria renovada. La dansa de la pluja esdevenia frenètica, suscitava en mi ressons atàvics i ara assistia sota el tam-tam del xàfec a cerimònies de màgia de caça. Carola somreia i es llepava amb fruïció els llavis molsuts de verge capciana. Ningú de nosaltres no la coneixia. Es presentà en el mateix moment de morir Letizia i ens donava un nom. Carola Marelli. Afirmà el parentiu amb la morta i sempre somreia. Sentíem les campanades. S'acomiadaven. Els meus amics arribaven al carrer i es dispersaven. Carola es quedava i ningú se'n mostrà sorprès. Al meu darrere, al meu costat, fregant-me, Carola somreia. Vaig tancar la porta. La lluna entrava per grans dolls per les finestres i ens banyava de llum. El rostre de Carola s'enduria sota la lluna de coure, esdevenia marmori i d'una semblança esgarrifosa amb el de Letizia. Carola s'alçà, muda i terrible sota la lluna de coure. Els ulls li lluïen acusadors, magnífics. Que era blanca Carola sota la lluna de coure, que era bonica Carola sota la lluna de coure, que pareixia bonica Letizia sota la lluna de coure. Tenia al meu davant la visió esborronadora de Letizia, blanca i viva, concreta, sota la lluna de coure. La meva pobra Letizia, trista i sola sota rels de xiprés. Letizia, colgada dintre un taüt sota la terra molla. Letizia, enterrada a les 4 de la tarda, un temps remotíssim. Letizia, morta als meus braços de veritat i per sempre i d'una resurrecció impossible. I tanmateix, l'obsessió de Letizia, allí, al meu davant, sota la lluna de coure. Com se m'oferia Letizia sota la lluna de coure? Com se m'oferia Carola sota la lluna de coure? Com quedava nua i blanca sota la lluna de coure? Volia fugir de l'espectre de Letizia. Carola viva m'atreia, dura i magnífica sota la llum de la lluna. Optava a la fi per abraçar Carola i alhora una imatge que per instants se m'esborrava de la meva Letizia. Pàlida i desemparada dintre el taüt, sota un xiprer, trista sota la terra molla, sola sota la lluna de coure. Vaig estimar apassionadament tota la nit Carola Marelli. Mareta, mareta, a nit vaig somiar que una nineta m'havies comprat. La nina tenia bonicos els ulls, la cara molt fina i els cabells molt rulls. Laia. Com que ningú no es va preocupar mai gaire d'ella, havia passat la infantesa deixada a la bona de Déu. Quan encara no tenia 2 anys, va estar malalta d'una malaltia estranya que la manava a les portes de la mort. Però se'n va refer i va créixer esprimatjada, rampelluda, esquerpa. Li agradava passar-se hores i hores de cara al mar, indiferent al que l'envoltava, amb un posat impenetrable, impassible, gairebé idiota.
Altres vegades, si algú gosava importunar-la, fugia cridant com si la torturessin i queia, estremida de convulsions, enmig del sorral i de les barques. Oh, la nena era arriscada, forta, decidida, apassionada, temuda per les seves ires i obeïda per la seva colla amb una fe cega. Infatigable, anava davant de tots els jocs i es ficava en totes les baralles. Nadava des de sempre com un peix i estimava el mar i tot el que s'hi relacionés. Es rodejava de celebrets i nanses i sabia endegar tota mena d'ormeig. Era filla de pescadors. I va ser batejada amb un nom que ningú recordava. Però tothom li deia Laia. Sol jove, ni un núvol. Les barques s'adormien al sorral esperant l'hora de la fusa. Els vailets xipollejaven en la transparència de l'aigua i s'engrescaven a la recerca de tresors de petxines. Laia no els seguia. Es quedava sola, closes les parpelles, com si contemplés una imatge íntima, esborradissa. Va somriure, perduda en el record del seu somni, i es va desfer dels vestits fins a la nuesa, una magra nuesa d'adolescent, prometedora de plenitud. Un raig de sol va acariciar la finor de les cames, saltava al front, relliscava per una galta i va caure sobre la corba incipient del pit. Mentrestant, els vailets seguien adelerats en els jocs, enfeinats a arrencar de l'abraçada de l'areny i de la pedra les nombroses troballes. Celebraven a crits la pacient captura i comunicaven a Laia, sense alçar el cap, el nom i la grandària de cada marisc. Un d'ells la va veure. Es va quedar mut, sense gosar moure's. Després, tombant-se els altres, va advertir: "Txt, mireu, la Laia!" Ho abandonaven tot i es posaven de puntetes per veure-ho millor. Ponderaven en veu baixa la sorpresa. No sabien què dir. Carat, noi, la Laia. Varen ressonar a la platja els passos d'un pescador. Un vell morriot i baladrer, gruixut de pell i d'intenció, tossut, alt i mal parlat, a qui agradaven el joc, el vi i les dones. En veure Laia, s'aturava en sec, es va treure la pipa de la boca, escupia, es gratava el bigoti i es va seure, lluint-li molt els ulls, a la sorra ardent. Laia va sentir que era mirada. Es va estremir i es va capbussar en les ones que l'acollien amb una remor suau. Ja no va ser més la Laia d'abans. El temps llimava i anava polint les espreses del seu tarannà. Les convulsions van desaparèixer. Ara no anava bruta i esquinçada i es convertia en una noia bonica. De mica en mica, Laia s'apartava dels nois de la seva colla i a les vetlles, asseguts a la foscor dels portals, els pescadors l'assotjaven quan passava. Les teves mans grans, fortes,
volen llaurar el meu cos, jugar amb els meus cabells, trenant el meu desig. I el meu cor, gran destre, veuen els teus ulls tímids, nuesa que em convida, tendresa que em captiva. Tan, ta, tan, ta, tan, de tant en tant, tan, tan, de tant en tant, tan, tan, ta, tan, de tant en tant. Carlota. Aquesta nit he tingut un mal son. He somiat que Emili em besava. Encara que potser no era Emili, sinó Tarzan. Oh! O la Mare Maria de l'Odio. Aparta, aparta, Satan. La Mare Maria de l'Odio va aparèixer més tard, al final de l'evasió tempestuosa per la jungla. I amb els llavis em fregava castament el front i em va retornar la puresa. I tanmateix, quan jeia als braços d'Emili Tarzan, no em recordava de la Mare Maria de l'Odio. Va ser després, al final de la cursa, en sentir jo la primera esgarrifança de fatiga, el pas elemental a la vergonya del cos nu. La Mare Maria de l'Odio em va retornar al sender de la castedat o em va alliberar de l'enuig incipient contra Tarzan Emili. No he pogut resistir la temptació i he ensenyat a la Mare Maria de l'Odio fragments del meu diari. Només li he mostrat els fragments que no parlen d'ella. Maria de l'Odio ha criticat amb duresa el meu escrit. Abuses, estimada, dels adverbis acabats en ment i un veritable estol d'enemics de l'ànima. Aquests dissortats servents, tot estar liderats, no expressaran mai un contingut cerebral, una situació emotiva. Una llàgrima rodola per la seva galta. I qui és aquest Emili? Oh, la pregunta inesperada m'ha sotregat. Sentirà gelosia la Mare Maria de l'Odio? Oh, tant de bo així sigui. Miro els seus ulls, la boca sofrent, mortificada. Ah, m'he cansat de plorar en un racó. Per què ha hagut de ridiculitzar els meus adverbis acabats en ment? Cruel. No la veuré més. La faré sofrir ara que sospito que sent gelosia. L'elefant del somni ens ha passejat quietament a través de la jungla. Els baobabs mil·lenaris brillaven a la llum de la lluna. Tarzan i jo ens hem besat fins a defallir sota la pau de la nit. I arran d'alba, la Mare Maria de l'Odio ha aparegut vetlladora. Al meu manament, l'elefant ha trepitjat el cos fràgil i he sentit com l'espatec dels ossos escalfats s'escampaven d'unes sonores per tota la pell de l'elefant. Després, en tombar el cap, he vist com floria al lloc del martiri una pila d'anèmones, d'orquídies o de dotzenes, no ho sé. Però l'elefant s'ha topat després, ja als llindars del desert, amb els enemics de l'ànima. Encara em dura la sensació de terror. Món, dimoni, carn. Oh! I els adverbis acabats en ment. Comparat amb els altres companys, el dimoni, que feia molt mala cara, m'ha estat quasi simpàtic. Em vull morir. Sense ella la vida és grisa, freda, insuportable.
No la veig sinó a la classe de literatura. Aleshores el goig m'és tan dolorós que oblido a l'acte tot el que he de saber. No tinc més culls que per mirar-la, per acaronar-la, per devorar-la. Ella m'interpel·la amb la seva veu tan trista. Jo contesto vacil·lant, confosa. No recordo res i ben segur que em mereixo una mala puntuació. Les companyes riuen. Ai, si ella em volgués perdonar, si em volgués admetre una altra vegada a la seva intimitat, el meu agraïment seria tan humil, tan humil. Mea culpa, mea màxima culpa. M'ho mereixo, però que em perdoni. O almenys que pugui saber si sent gelosia d'Emili. Pel passadís m'he topat amb ella. La ruentor em cremava les galtes. Un calfred em va envair. Ella també es va trasbalsar. Va envermellir i passava de llarg sense mirar-me. No puc més. No passaré d'avui sense llançar-me als peus de la Mare Maria de l'Odio. No t'he de perdonar de res, Elsa. M'has fet sofrir molt, Carlota. Tu dius que has sofert, però no saps el meu patiment. Em defugies, em negaves quan creia haver descobert en tu un esperit bessó. Perdona'm tu a mi si en alguna cosa et faria. Estudia i sigues bona. Fins i tot autoritzo a proseguir escrivint amb adverbis en ment. Però digues... qui és Emili? Torno a ser la primera de la classe i la Mare Maria de l'Odio només em mira a mi. Repassem la divisió de les fanerògames. Què és més important, la universitat o la primavera? L'elefant del somni coixeja de dolor de suportar tanta pluja. L'hem hagut de llicenciar i no en trobem en tota la selva cap de recanvi. Tarzan ha d'estar amatent als perills de la jungla i no té temps de besar-me. La Mare Maria de l'Odio ha sortit al nostre encontre i Tarzan ha avivat el pas. La Mare Maria de l'Odio ens encalça i ara es disputa amb Tarzan la presa comuna. Jo... una baralla horrorosa. Vaig i vinc per calmar-los. Us estimo a tots dos amb el mateix amor. De sobte, les dues imatges perden límits i es fonen en una. Ets Tarzan, Maria de l'Odio? Ets Maria de l'Odio, Tarzan? Voldria que tots dos em torneu al meu Emili. Em tens avorrida, Carlota, ja no m'estimes. Ha dit amb un desesper resignat. Quan surtis d'aquesta casa no recordaràs mai més la teva pobra professora de literatura. No t'oblidaré mai, mai, Maria de l'Odio. Tinc els ulls plens de llàgrimes i no puc mirar-la. Li prenc una mà. Parla'm de mi. No podria dir ni una paraula. La pell em crema la cara, febrejo. L'estimes molt, oi? Hi ha en el seu to un accent morbós. Callem. La Mare Maria de l'Odio abandona les seves mans entre les meves. De sobte ha passat una cosa estranya i terrible. Ens hem trobat, sense saber com, abraçades... i jo besava apassionadament els llavis de Maria de l'Odio. Charles, Xegui! Oh, ha dit la mare. I jo no he dit res, però pensava en Emili i oprimia el cos de la Mare Maria de l'Odio com si fos el meu i com si jo fos Emili. M'he sentit defallir. Ens hem separat, avergonyides. Estic trasbalsada. Han descobert el meu secret. S'han apoderat del meu diari i han promogut un gran escàndol. Surto expulsada de col·legi. Tan, ta-tan, ta-tan, de tant en tant.
tant, tant. De tant en tant, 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 de tant, de tant en tant. Fedra. Silenci. He de callar. No he de dir mai a ningú el que sento. Però sovint el silenci és més eloqüent que la paraula. A més, ni dormo ni menjo, estic malalta. El que em tormenta de dies i de nits sense parar és una roda que volta i volta i jo amb ella. Una obsessió s'ha apoderat de mi. Ves cremant-me i torturada per una passió. Penso, sí, enteseu, però aquesta sols és en part la causa dels meus malsons, del meu malestar, del meu silenci. La tranquil·la força de Teseu resplendeix en el seu fill Hipòlit i el meu odi antic ara l'ha d'enaltir, d'elevar. És igual a Teseu. De dies i de nits veig una imatge, la de Teseu jove. La imatge és dins les meves nines, de nits desvetllada, de dies a les estances del palau, als camps, als prats, al cel, a l'aire, la llum, al foc, al meu foc. Perquè cremo en aquest foc. És terrible estimar un home i un mirall i no poder triar. Com t'he odiat i ens hem odiat, Hipòlit. No he volgut ser una mare per tu, ni tan sols madrastra. Ploro per mi i per tu, Hipòlit, pels llargs anys d'odi, perquè volia que et morissis, perquè et detesto, perquè t'estimo. Perquè t'estimo, sí. Perquè tot és ple de tu i del teu nom. Les meves llargues nits d'insomni pertanyen a Hipòlit. Els meus dies d'hores buides i parades pertanyen a Hipòlit. On és Hipòlit? Què pensa Hipòlit? De què conversa Hipòlit? Què agrada Hipòlit? Què es cau a Hipòlit? Tota la meva vida ets tu. Tota la meva malaltia ets tu. Tota la meva angoixa ets tu. Tota la meva pena ets tu. Tot el meu turment ets tu. Detestat, odiat, estimat. Estimadíssim Hipòlit. Esplendorós en el meu pensament, en els meus sentits, en el meu desig. Em comporto com una qualsevol, però tant se me'n dona. El virtuós, el cast Hipòlit. Quins adjectius per un home jove que vessa de reprimida, devotament reprimida, sensualitat. No tocarà mai ni un bri de cabell de Fedra. I entremig grans, solemnes, aixorques paraules, incest, luxúria, respecte suprem a un pare que ni s'estima ni coneix. Sóc tan lletja, Hipòlit. Sóc tan vella, Hipòlit. Si en respectar-me tant em rebutges, mata'm, Hipòlit. Emburxen pensaments, foscos pensaments, com ho fora un llaç que nuava massa fort al meu coll delicat. Tot és confús i vacil·lant en mi. T'estimo, t'estimo a tu, Teseu. Però en el centre dels meus pensaments hi ha un mirall. Si l'esmicolo i el converteixo en pols. Aleshores em trossejaria jo també i esdevindria pols i cendra. Crida el plor, tanca la ferida, corre, dona't brida, surt, canvia de vida i aprèn del passat.
No li donis l'esquena, no val la pena. Quan el negues et lliga una cadena, la llibertat s'ha de guanyar paciència. No és una ciència, clarividència, demència, independència, seguretat. Autoestima. Ets tu qui et cuida, ets tu qui et mima. No pots ser lliure qui té l'ànima buida. Poc a poc, pas a pas, cuses pedaç en pedaç i et refàs del cop. Paciència, que en vindran més, la vida és com és. I si prens mal, crida, el plor tanca la ferida, corre, dona't brida, surt, canvia de vida i aprèn del passat. La mare. Recordes com ens duien aquelles mans, les roses de Sant Jordi? La vella claror d'abril. Plovia a poc. Nosaltres, amb gran tedi, darrere la finestra miràvem, potser malalts, la vida del carrer. Aleshores, ella venia, sempre olorosa, benigna, amb les flors. I tancava fora, lluny, la sofrença del pobre drac. I deia molt suaument els nostres petits noms. I ens somreia.